message direct au cœur, tu sais. Candela Roots de Nerdy, l'humanité nous désespère. L'humanité nous désespère. L'Humanité Tour naix en realitat ja, si no m'enganye, fa 2 anys, perquè naix en la gravació de 2 singles que van ser Humanité i Richman, i un poquet en la idea de que si tot anava bé i el grup anava rodant i anaven fent bolos i això s'acabaria completant, diguem-ne, en una sèrie de cançons que formarien un LP. I això és el que finalment ha passat. El març de 2016 traguem els 2 singles, com te dic, en març 2017 gravem el disc sencer i entonces al llarg en aquest interval és l'Humanité Tour. Per a nosaltres ha suposat primer que res la consolidació de la banda, que és el que jo valoro de forma més positiva, i a nivell d'integrants de la banda. I duguem una formació estable des de fa un any i això s'ha notat molt en el nivell, a nivell dels directes. Y dejar de pensar que valemos más. Home, la veritat és que el Premi Ovidi sí que ha sigut una injecció de moral i de per fi veure un reconeixement real extern, no? Perquè sí que és de veres que el nostre cercle o el circuit reggae i tal, pues, sí que se'ns ha valorat sempre molt bé, però en l'àmbit de la música en valencià ha costat un poquet, no? Han estat sempre en un plano més secundari. El Premi Ovidi ha sigut com dir, bueno, se'ns està reconeixent aquesta faena i més en la categoria estàvem amb Xavi Sarrià, que vull dir, si ens pregunten a 99 de 100 persones hagueren dit que s'hagueren portat el premi, però més que res per el recorregut, no? Per el boom que ha pegat. I estàvem també amb Tito Pontet, estàvem també amb Diluvi. Ens va sorprendre molt, no se ho esperaven. I ho vam viure, per això, molt supercontentes i dir, bueno, la gent sí que està valorant el que estem fent. Pensem que és un bon treball, estem molt contentes de com han quedat els temes, estem contents de com l'hem fet, en la humilitat que hem treballat. Nous n'avons pas appris le respect. El missatge jo crec que és un missatge de fer un poc d'autocrítica, no? És contínuament el mateix missatge que es repeteix. Estem fent una sèrie de coses que tenim ja normalitzades. Em refereix estem als humans, ja no... I jo què sé, per a mi hem perdut el control, hem perdut el seny, hem perdut el nord. I jo què sé, jo no sé què té que passar per a que reaccionem, no? Les coses que veiem contínuament i que passen en xiquets explotats, dones, jo què sé, mil històries, animals, total, no sé. Tu pots pensar que els humans són bons o roïns, crec que això són 2 corrents que apareixen ahí de forma recurrent, no? En els pensaments que s'han descrit i això, pues, jo pense que els humans són bons i hem perdut la humanitat. Altre pot dir-te que la humanitat directament és algo negatiu. En el disc plantegem que no, que la humanitat és algo positiu, però que tindrem que demostrar-ho, no? O tindrem que el que diu la cançó és recuperem la nostra essència, precisament. Això seria igual la frase clau del disc, recuperar la nostra essència. Després les lletres són molt universals. Tampoc pretenem parlar ni en clau de res, ni un llenguatge complicat. Són missatges buscant un poc que tothom ho entenga. Reflecteix el punt on ens trobem nosaltres com a persones, no? Com diu Clara, és una visió igual, a vegades un poc innocent, un poc, no sé, però pense que al mateix temps és molt potent. És molt potent el missatge i molt... Precisament per aquesta innocència, és tratar de mirar les coses, no sé, en ulls d'infant tal vegada. Responde a un anhelo, el orgullo de ser lo que soy, el oro no trajo riqueza. Penso que encara tenim molt de camí per fer perquè no parem d'investigar. En el grup som gent que venim d'altres escenes i altres estils i gent que està en l'escena reggae de sempre. Aleshores, s'hem mesclat ahir
Bueno, jo com a baixista he anat fixant-me en baixistes de València, després en baixistes d'altres llocs, de reggae, postures, sons, i intentem un poc entre tots, perquè, clar, una cosa és el treball individual i altra cosa el treball de col·lectiu perquè soni a reggae, perquè dius, ostres, això, perquè sona aixina i el meu no sona aixina, què tinc que fer, no? O sigui, sona a pachanguero i per què, no? Aleshores, jo sí que note que passen els mesos i va canviant el so. Va canviant el so i és per la investigació, perquè investigues i perquè estàs en les orelles aixina. Saps? Este me diu algo, estàs contínuament escoltant música, coneguent grups nous, aleshores se nota moltíssim. El grup naix de... O sigui, som 3 persones que venim d'Arròs Caldós i el nostre objectiu és fonamentalment aprendre a tocar reggae, o sigui, aconseguir ser fidels a aquest estil. Aleshores és lògic que li hagin donat des del principi molta importància al so, molta importància a empapar-nos de cançons dels anys 70 i 80 d'on nosaltres sabem que està el reggae roots, que és el que nosaltres tenim ganes d'aconseguir fer ara, en l'any 2013. C'est un message direct au cœur, tu sais. Candela Roots Donati, l'humanité nous désespère. Han tingut que fer accions com denunciar ahir en els cartells, zero dones, jo què sé, una cosa que me pareix molt infantil, no el fet d'haver de fer-ho, molt infantil el fet que faça falta que fem això per denunciar una cosa que se suposa que tots hauríem de veure i tots hauríem de combatre. És que al final és una bola, perquè els grups, a vegades jo he vist que se demana no actueu en llocs, grups d'homes, no actueu en festivals on sols van homes, claro, i entonces n'hi ha grups que diuen ja, però jo què sé, és faena, no sé, és com vaig a dir, o sigui, vaig a posar jo així en perill, clar, aleshores també és una bola. Els programadors també duen a la gent als grups que van a plenar, i els grups que van a plenar, i la gent segueix els grups que són els de sempre, que són de tios, que són, al final, dius, on comença a tallar això? Doncs jo penso que és en la programació. Pensa que en la programació. N'hi ha festivals com el Bioritme que ha fet, per exemple, este any una edició superguapa. Hi ha altres festivals que estan programant a grups en dones, que n'hi ha de tots els estils i de totes les qualitats i de tots els cachers que vulguis, i després n'hi ha festivals que no s'han enterat de la pel·lícula. O sigui, fan un festival de 10 grups i són tots tios, no n'hi ha ni una dona, però anem a veure. Tu no t'has enterat, perquè no t'has enterat, no és que o estàs fent per provocar o no t'has enterat de que duguem anys demanant que n'hi hagi dones d'altres escenaris, com pot ser que facis un cartell en 10 grups i no programes ni una sola dona, aleshores, claro, també se veu que n'hi ha que fer això, el tema del cartellet, i aquest cartell l'agafes i dius, zero dones, i es comences Claro, això és que dius, però fa falta que... Claro, fa falta que jo estigui fent així, denunciant el teu cartell, si és que és tan fàcil com enterar-te un poc de lo que està passant en la societat. Hi ha un muntó de grups, de tios i de ties i mixtos que estem demanant que n'hi hagi més dones en els escenaris i públic. Després sí que es veu clarament, ara que ha sigut el 25 de novembre, el Dia contra la Violència de Gènere, sí que es veuen les pràctiques contra les dones, les pràctiques violentes contra les dones evidents, sí que tot el món és conscient, tot el món es posa el fons de morat, tots els ajuntaments fan campanyes, però jo penso que això també és un tipus de violència cap a les dones artistes, no? El fet d'ignorar grups o no comptar en ells per a les programacions. També se reivindica el fet que n'hi hagi dones que toquen mal instruments, perquè així pareix que un home pot fer-ho bé, mal, superbé, supermal, i les dones, si se pugen a l'escenari, tenen que ser superbones. I això, vull dir que també no tenim que demostrar més que un home. A vegades és que damunt és que demostrar més. Estem encara molt mal. És de veres que ja se parla d'això. Jo veig eixa millora, se parla d'això i ja se va prenent inconsciència del problema. Penso que és el primer per a solucionar. No es nuestra naturaleza.
secrets o no? No, No, són bueno, secrets. és un són secreto. Jo crec que no. És que, claro, anem a veure com anem a No podem dir, va. Lo que, mira, anem a dir una cosa. A veure. Que anem a ampliar formació per aquest dia. Hi ha Vale, sorpreses, tenim vale, anem a ampliar, però bueno. Tenim sorpresetes. Hem d'agarrar reforços. Pues tenim moltes ganes d'això, de que n'hi hagi poderío, power, woman power allà Va a haver molt de l'escenari. woman power, sí. Tenim moltes ganes, perquè tenim molt de gust de que vinga gent de nosaltres i la peten a l'escenari, que n'hi ha mogolló de qualitat. Ja ho estem dient, que no fa falta que tinguin qualitat, però és que damunt la tenim. I pues, jo crec que és una cita que Tenim moltes ganes. tenim ganes i ganes de fer-ho bé, queda poquet, tenim poquet de temps, però jo crec que arribarem ahí a hora d'estar en forma. És un Claro. escenari que Candela no ha xafat encara. Claro, Això claro. és el que estem I, dient. bueno, pues ho farem amb força. I... Claro, tenim il·lusió de ganes de festival, no? Per a mi són els meus últims caps d'anys des de que tinc ús de raó. Sempre se passa en el festival. Vaig tindre la sort de participar en el meu anterior grup, en King Convoy, ja vam tocar. I la veritat és que són dates que són especials, no? Cada un les viu d'una manera, però són especials al cap i a la fi i està guai estar allí, veus a molta gent, és un... reuneix a molta gent de les comarques centrals, veus a molts amics, a molta gent propera... Sí, és com una gran reunió, una festa i... Està bé. Nada més que el cartell. I el cartell és molt potent. Sempre sol ser molt potent, enguany més, que estem nosaltres. Claro. Tenim ganes d'agradar-li a la gent, ganes de fer colla, de fer públic, de fer més seguidors i de seguir esta aventureta, no? que ja portem uns poquets anys i pareix que va quallant la cosa i ganes de créixer. Bueno, doncs vos convidem a totes i a tots a vindre el dia 30, bueno, el 29 ja n'hi ha coses, però el dia 30 a veure a Candela Roots, i a l'escenari del festival, que esperem que gaudiu un muntó, que el reggae és una música molt càlida i segur que escalfa prou l'ambient gelat que fan tavernes, la veritat. Doncs això, ens trobem el dia 30 a tavernes, res, ganes de festival, família. Vinga, au! Estamos matando a la tierra. Estamos matando a la tierra. Estamos matando a la tierra. On confond la vie et les nombres.